Neixes en una família de classe mitjana. Tens una infància feliç, treus bones notes, aprens anglès, música i t'agrada anar al cine. Jugues a futbol, et fots en algun merder, passes hores a internet, potes a qualsevol portal abans d'arribar a casa i fins i tot surts amb alguna noia. Vas a la universitat perquè els teus pares volen el millor per tu i de fet no et faria falta treballar. Tens una lleugera idea del que vols ser quan siguis gran i tries la carrera que menys et desagrada per donar-te temps a descobrir-ho. Tens bons amics i fins i tot trobes algun viatge en avió per menys de 10 euros. Ets jove i tot va bé. Tot va bé. Només he de continuar fent el que he de fer i tot sortirà bé. No sé, si sabés el que vull dir no estaria fent això. Però la qüestió és que preguntes per què serveixes i què vols i qui ets i per què necessites la majoria de coses que tens. I te n'acabes adonant que no tens res millor en què pensar. I no saps per què, però això et fa sentir egoista i culpable. I tampoc saps per què et sents egoista i culpable. Perquè l'altre dia es va esfondrar un taller tèxtil a l'Índia. I no vull pensar en la camiseta que porto. Però sí que penso en els motxillers que actualitzen la seva foto de perfil. I després, no sé per què, em ve el cap en Gandhi, i això es barreja amb el White Album. I el que em recorda que aquesta setmana comença el Primavera Sound i no m'he atrevit a demanar diners als meus pares per poder anar-hi. Una vegada vaig estar amb una noia. Ens agradàvem i rèiem. Ens anava bé. Una nit, però, vam veure el graduado. I el matí següent ho havíem deixat. Sí. Em sembla que sí, s'entendrà. És com quan estàs en un bar i sona crit. I tothom es posa a cridar. Suposo que el que en realitat vull dir és que els estius treballo a la sabateria dels meus oncles. I un matí el meu oncle va arribar amb un piló de llibres que estava fart de veure i me'ls va donar. Els vaig fullejar i em vaig aturar en un títol. Joventut, solitud. Hom desitjaria estimar, no una sola dona, sinó totes les dones. En la pràctica, cap dona. Hom desitjaria veure, no una cosa, sinó totes les coses alhora. Però al final no veure res. Hom desitjaria estar no en un lloc, sinó tot arreu, simultàniament. I així no s'està en lloc, naturalment. Tota la vida és solitud, però de jove és una situació de percepcions més sensibles. L'angoixa de la separació és més viva. La joventut s'emplena de fracassos, de successives ruïnes. Això produeix un reglament sobre la pròpia vida interior, la timidesa, l'horror al concret, la desconfiança. Un estat de dubitació permanent, d'indecisió dolorosíssim. Per això deia allò del graduado i de Radiohead. Perquè no sabries com explicar-ho. Però quan trobes algú que parla exactament del que sents i t'agafa desprevingut, és com... És com si et sacsegessin. Així que ja està, ja ho tens. Si no entenc el món, si tot em sembla confús i pervers, no pot ser només cosa meva. O sí, no ho sé,
No sé si és una guerra personal o generacional. Si és una guerra del meu món o de tot el món. El cert és que he trobat una explicació que entenc i que puc estampar la cara de tothom. Prou d'angoixes. La joventut és això. Solitud. Amb raó res m'encaixa. Per això tot el que em diuen que és la joventut em posa incòmode. Per això, en tots veure'm somriures i eufòria, jo no puc deixar de veure'm trist i estúpid fent el possible per ser vist. Està gravant el so? Entrevista a Laia... Segunda entrevista a Laia, toma uno. Entrevista a Isa, toma uno. Entrevista a Nils, toma... 4. ¿Cuándo te diste cuenta que querías ser como eres? ¿Por qué vas a triar una carrera? ¿Y crees que esto nos diferencia de la gente más mayor? O sí que con el temps aprendes a no ser tan tú. ¿Cuándo empezaste a tener consciencia de sociedad o de política? ¿A ti te va bien? O sea, ¿quieres saber la verdad de las cosas? ¿Te has sentido solo alguna vegada? No, tío. ¿Por qué te agrada la música? Porque me emociono. Sens dubtes, me emociono. M'he emocionat des que vaig començar i amb les obres més tontes m'emociona igual. Per què vas triar una carrera? Per què vas triar la universitat? Perquè és el que toca. Perquè és el que toca, només? Perquè és el que et diuen que has de fer. Perquè... si no, què faries, tio? Però després hi ha altres coses que et fan por, que és quan saps que... que no tens raó, que l'has cagat i que... això et fa més por. Però sí, tinc por, clar. Ja veus. I dels Mossos també, tio. Miedo... pues miedo que, no sé, voy a llorar, es que yo lloro enseguida. No sé, miedo a que les pase algo a mis padres, por ejemplo, tengo miedo. Y ya está, solo eso. Lloro, genial, solo eso en realidad. O sea, el resto lo podría suplir con cualquier otra cosa. Sí, cuando terminé la carrera fue el momento que dije, tengo miedo a equivocarme. Cuando terminé la carrera. Nunca me había pasado. Pero bueno, es que no me gusta mucho plantearme lo que va a pasar en un futuro, no sé. Me quedan 2 años aún para acabar la carrera. Y de momento lo único que espero y deseo es que mis padres puedan seguir pagándomela, porque si no, todo el dinero y el esfuerzo de estos últimos años no serviría para nada. ¿Tens en deute con nuestros padres? Para que te paguen todo. Mitges. Es caro. Inclús ells ja em diuen, Òscar, ja se'ns tornaràs quan tinguis pasta. Saps? O no? Perquè jo què sé, també penso que sóc el seu fill, joder. Quins creus que són els valors que rellecen la societat? L'èxit, no? És quasi... és un dels valors més tòxics de la societat, no? El perdedor i el guanyador de la vida, no? Y siempre era como, tienes que sacar 10 en todo, nunca has suspendido ninguna asignatura, y era todo como un poco para agradarles a ellos, y también te empiezas a autoexigir muchas cosas, y a veces es una presión muy fuerte. És que jo ho penso molts cops, podria ser que la unitat fos la família, saps?
que en el fons és el que passava abans. Tu treballaves i ho portaves a casa, però és que ara quan tens 16 anys et donen la setmanada, saps? Perquè te la gastis tu sol, com tu vulguis, i et fiquen en una habitació sol perquè et facis les palles tu sol, allà darrere, amagat, i que et puguis fer tranquil. Penses que existeix l'amor? Amor? Sí. Amor. L'amor. El love. No t'entra. O què és per tu? Més fàcil. Joder, tio. Molt difícil aquesta, tio. És la més difícil, eh? Quan la deixes amb una parella, poder. Tio, perquè abans sempre anava a l'altre al costat del llit. I després dormir sobre un altre cop, doncs... És un moment que et fiques al llit i et sents sol. I... No sé. No ho sé. Com més tracten d'explicar-se, o com més m'esforço per comprendre, més gran és l'equívoc. No arribo a fer-me entendre ni tampoc entenc els altres, malgrat tenir els mitjans. Potser és que miro massa la tele i no paro de veure xifres i tertulians amb raons i gent amb corbata dient que agafem el primer vol a Londres a servir cafès. I a la pausa per la publicitat veig a joves guapos enamorant-se a Formentera. I després baixo a menjar alguna cosa i veig gent de la meva edat fent hores en multinacionals. L'home no està construït per dubtar, sinó per creure, diu Josep Pla. Potser té raó, però me'n torno a casa i em connecto. Busco alguna cançó d'un grup indie que expressi més o menys el que sento, que encaixi les peces per mi, i la penjo al meu mur, esperant likes i comentaris. Potser l'única sortida possible d'aquest mareig és parlar de tu mateix, explicar el que sents i provar de fer-te entendre. Esperar que algú reculli el missatge dins l'ampolla. Y nada, deciros eso, que la vida al fin y al cabo... Que la vida al fin y al cabo se nos va de las manos. O sea, tiempo al tiempo nos damos cuenta de que se nos escapa de nuestras manos, ¿no? Otra vez, de nuestras manos se va la vida. Cada vez nos vamos haciendo mayores. Y queráis o no, hay que mentalizarse un poquillo. Dejar de ser niños para pasar a ser jóvenes y dejar de ser jóvenes para pasar a ser adultos en un mundo competitivo, en un mundo estresante y bueno, y lo que hay. Todo esto, pues no sé. A mí... És curiós, però, que quan trobes una persona prou càndida per dir-te «soc un incomprès», sembla que tinguis l'obligació de burlar-te'n. A vegades, però, correm el risc. Ens rendim a la curiositat. Ens llancem a la piscina sense saber si hi haurà aigua. Hola. Quan la sensualitat es fixa sobre un nas i uns ulls i no sap com, però apareix l'amor, o com li vulguis dir. Tenim la il·lusió que el temps s'atura, que el bosó de Higgs i el canvi climàtic no són tan importants, perquè de sobte et sents comprès. Has trobat un consol. Thank you.
L'amor és la manifestació més sensible i tendra de la inseguretat, de la solitud. És una espècie de societat mínima, perfecta. I ja es tracta d'això, vull dir, que algú s'adoni que ets viu, que et reconegui. I potser sona pel·li de dissabte a la tarda, però l'amor o la parella és com tenir un testimoni que presencia la teva vida. Potser, en el fons, el consol de l'amor no és gaire diferent que el consol de penjar un vídeo explicant les teves coses, o les fotos de l'últim viatge, o tenir un blog. Segueixes preguntant-te qui ets, què vols i per què serveixes. Segueixes sentint-te incomprès. Però sembla que l'angoixa s'alleuja quan hi ha algú que t'escolta, encara que no et conegui. No sabria com explicar-ho, però hi ha alguna cosa que no em deixa comunicar lliurement amb el món que em rodeja, amb el món real. Potser és perquè la nostra solitud és tan gran que considerem una obvietat avorrida insistir sobre el fet. Segurament té a veure amb la vida que portem, amb el fet que només sigui capaç de posar-me jo mateix com a mesura de les coses, que malgrat voler parlar de nosaltres, hagi acabat parlant de mi. Puc tocar? Màgic, un altre cop. Quan voreres pujant el tren, sents el que esperes quan parla la gent. És màgic, és meravellós que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. Fan els jutges, metges també, en els diaris i a la TDT. És màgic, és meravellós que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. La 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 la. La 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 la, és màgic, és meravellós que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, jo no vull pas la veritat, jo no vull pas la veritat, vull ser fort. Ya está.